Aquests dies a Barcelona s'ha celebrat el Congrés del Partit Liberal Demòcrata Europeu. Aquest jove de Convergència, de 37 anys, jove, ha estat escollit vicepresident del Partit Liberal Demòcrata Europeu. A Europa hi ha grans partits, hi ha els conservadors, hi ha els socialistes, també hi ha els liberals i demòcrates. Convergència està en aquesta família des de fa uns quants anys i estem ben acollits, podem defensar el nostre catalanisme i, per tant, el nostre autogovern, el nostre país, la nostra ànsia de llibertat, sent tot això compatible amb un programa, diguem-ne, de creació de riquesa, de creixement econòmic, de repartiment justa d'aquesta riquesa, d'estat del benestar, que avui dia el Partit Liberal Demòcrata Europeu està impulsant amb mesures, a més, molt actuals i molt posades al dia. De fet, el Partit Socialista ha estat gairebé escombrat de tots els països d'Europa des del punt de vista del govern. En canvi, altres famílies, en aquest cas, per exemple, els liberals, estan agafant posicions cada vegada més importants perquè se'ls identifica com aquella gent que pot treure els països d'aquesta situació de crisi en la qual ens trobem. Això també val per Catalunya. Jo espero que Marc Guerrero, com a representant nostre allà, com a català, com a catalanista, com a persona de Convergència, farà una gran feina en aquest Partit Liberal Europeu. Molt bé, doncs per part meva molt satisfet perquè els objectius que ens plantejàvem com a Convergència Democràtica de Catalunya els hem complert al 100%. Ha sigut el Congrés del Partit Liberal Europeu més important de la història, el que hem fet aquí a Barcelona, a Catalunya, amb més delegats, quasi 600 delegats de tota Europa, de 56 partits d'Europa. Barcelona, Catalonia is absolutely top, and Barcelona is one of the most beautiful cities in the world. And we are interested in what's going on in Barcelona, what's going on in Catalonia. Your economic efforts to just beat the recession is impressive, and we will give you a hand. We need you, and hopefully you need us. So let's see what today is bringing in our discussion. Well, first I'd like to say I'm very, very pleased to be here in Barcelona, particularly to the Congress organisers. This is one of the best Congresses I've ever seen. Certainly there's a big working agenda, a very happy atmosphere, and a lot of progress is being made. I després constatar dos elements que jo crec que aquest congrés envien també un missatge. Un primer, que Convergència Democràtica de Catalunya és el partit de Catalunya que pot fer aquest tipus d'actes, és el partit que té una projecció internacional i uns aliats internacionals més sòlids i amb major nombre de tota Catalunya, i també, com deia l'Artur Mas, un missatge que envia el Partit Liberal Europeu, que s'envia des d'Europa a Catalunya, que calen uns altres tipus de polítiques de les que s'estan fent actualment a Catalunya, unes polítiques d'incentivació de l'economia, de millora de la productivitat, unes polítiques que no demanen pujar impostos en un moment de crisi econòmica, sinó, ans al contrari, el que demanen és baixar els impostos i generar més ocupació i més treball. Això és el que envia el missatge del Partit Liberal Europeu que s'envia aquests dies des de Catalunya. Jo crec que això és el mandat que hem d'aconseguir transmetre i portar a terme en els propers mesos i en els propers anys.